Benvinguts a Radiocat Televisió. En aquest cop intentarem fer una explicació, una breu explicació del programa que pots gestionar el code plug per als walkie-talkies TIT MD 2017, el Betomile V 2017, el Retevis RT82, si no recordo malament, i l'emissora TITM del 9600 o bé Retevis RT90. És el Contact Manager que trobareu a la pàgina web fcr.cat/dmr, junt amb el grup d'aplicacions pel TIT i per aquests altres walkies que he dit. Un cop instal·lat només teniu que anar aquí a Open Code Plug File i obrir el vostre code plug, el que més us agradi o el que tingueu que modificar, i podeu fer diverses opcions. En contactes, per exemple, doncs podeu posar-los per ordre de número o bé el número d'ordre per tal de poder identificar els TGs, o bé per contactes, per indicatius, per nom, perdó. De tal manera que primer tenim els números, després tenim Andorra i després tenim EA3. Això és per si voleu buscar doncs, un indicatiu determinat, aquí el troba. Si no, doncs està per ordre de número. Podem importar, podem exportar, podem fer moltes coses. A canals, exactament el mateix, podem fer modificacions de tot tipus, des de canviar el subto, a exportar, importar, moure l'ordre, fer el que a vosaltres més us agradi. A les zones, aquí ho ve el més interessant. Aquí, a part de modificar l'ordre dels canals, si volem pujar un canal, només cal que el seleccionem i fem amb la fletxa cap amunt, podem anar aquí a reordre i reordenar l'ordre de les zones, de tal manera que si per defecte la primera zona és Zulu Alfa Hotel i voleu posar Yankee Alfa Bravo, doncs només teniu que seleccionar Yankee Alfa Bravo, pujar-ho cap dalt i reordeneu les zones, de tal manera que us sigui més fàcil i tenir més avall les zones que menys utilitzeu, no? Podeu fer zones noves, podeu esborrar i les podeu modificar. Per exemple, aquí el Zulu Alfa Hotel, l'Eco, si el tenim al canal 8, si el voleu tenir en canal 1, només cal que el pugeu cap dalt. Això es pot fer tot amb els canals i es pot fer amb les zones. Amb els can list exactament el mateix. Es poden posar canals amb escaneig i canals que no escanegin. Es poden renombrar, es poden esborrar i se'n poden fer de nous. Amb el tema dels RX grups exactament el mateix. Tenim tots els RX grups configurats. En el cas del TG1 World, l'1 és amb DMR Plus i el 91 amb Brandmeister. Però sempre hi té que haver-hi el 9900 de broadcasting, excepte en el TG99. Aquí els tenim configurats, però podem canviar l'ordre si ens convé, tot i que l'ordre aquí no altera res, no afecta res, no afecta absolutament res, d'acord? I un cop tinguem el code plug ja fet al nostre gust, només tenim que anar a Save Code Plug File i a gravar-lo. Això el que et fa és gravar-te l'arxiu exactament igual que tenies abans, amb el nom que tenies abans. Per tant, després tens que anar al programa, al CPS del walkie-talkie o de l'emissora i gravar-lo en el walkie-talkie. Però ja serà gravat amb l'ordre que a nosaltres ens agrada, amb el que hem triat en aquí. D'acord? És tot. Espero que us hagi servit el vídeo i que vagi molt bé. Ens veiem en el proper vídeo. Adéu-siau.